Em plau saludar-vos, honorables diputats de Catalunya, dintre aquests murs que el destí ha volgut que fossin justament els mateixos que alçar per abatre Catalunya l'usurpatats. Renascut l'esperit immortal de la nostra raça, pren possessió victoriosa d'aquesta fortalesa per a celebrar-hi de nou cors nostres que hi dictaran lleis nostres en llengua nostra. Sentiu-la, la joia d'aquest moment, i apella la vostra responsabilitat i la vostra glòria. Hi ha un poble alçat al voltant vostre. Escolteu la seva vibració. Recolliu els seus anhels. Realitzeu les seues esperances. Res ni ningú no pot privar-nos ara de plasmar-li aquella Catalunya que, salvant-lo de la inquietud del